no tant, hi ha tres que gens. Recording is on. Bé, correcte. Primer vull agrair al Carlos la feina de coordinar els dos grups per fer aquesta xerrada i també, evidentment, a l'Abraham i a l'Oriol per poder-la fer. Els que no em coneixeu, soc l'Enric Amill, soc el president d'Unisub Sabadell. Unisub és un dels clubs de busseig més antics de Catalunya. És un club social que es va fundar l'any 1958, per una colla d'amics amants del busseig que pertanyien al CRIS de Barcelona, que és un dels clubs més antics també de Catalunya. Es van ajuntar en una època on el mar era un món bastant desconegut per tothom. Van crear el club i des de llavors, des de l'any 58, estem aquí intentant fomentar i ensenyar el busseig a tothom. També aquests últims anys, aquests 2 anys, amb el tema de la pandèmia, la veritat és que ens hem vist una mica limitats a l'hora de fer les típiques xerrades que fèiem al club de busseig de l'esport, però també ens ha servit per aprendre a fer altres tipus d'activitats, com poden ser aquestes xerrades online, que potser es pot arribar inclús a una mica més a més gent del que es podia arribar amb les xerrades presencials. Llavors, aquest any volem fer un conjunt de xerrades en col·laboració amb altres grups, altres clubs també. Comencem amb la d'avui, que és la de cetacis i delfins. També és molt característic, sobretot amb nosaltres, els bussejadors, de fer viatges a l'altra punta del món per conèixer llocs desconeguts i espècies típiques de l'altra punta del món i moltes vegades deixem de conèixer la biodiversitat que tenim a la nostra costa. Llavors, comencem aquestes xerrades del que són les balenes i la costa catalana. Us vull passar amb l'Abraham i l'Oriol, que ens explicaran qui són, què fan en el seu grup i ja està, bàsicament. Gràcies per venir. Molt bé, moltes gràcies, Enric. I en primer lloc, donar les gràcies a Unisub per convidar-nos a estar aquí avui amb vosaltres i compartir una mica què és el que fem i, en certa manera, també convidar-vos a que, si ho voleu, també podeu col·laborar en els nostres projectes. I llavors també comentar que si al llarg de la presentació teniu dubtes, preguntes o curiositats, ho podeu fer a través del xat, ja que m'acompanya també l'Oriol Giral, que és el coordinador de l'equip de recerca de la nostra entitat, de l'Associació Cetàcia. I res, us comparteixo la meva pantalla. Allà. Què és de què parlarem al llarg d'aquests 40 minutets aproximadament? Doncs, com us deia, la intenció d'aquesta xerrada no és una altra que la de, en primer lloc, explicar-vos breument qui som, què fem i per què ho fem, que seria la primera apartat, que és l'Associació Cetàcia. Després, en un segon objectiu, veuríem quines són les espècies de cetàcies residents que trobem al Mediterrani i, a continuació, us donarem a conèixer una mica quins són els nostres projectes principals que duem a terme, un dels quals és un projecte de ciència ciutadana i, com veurem, qualsevol de nosaltres, qualsevol de vosaltres, independentment de la seva formació, pot participar aportant informació sobre albiraments o observacions que tingueu l'oportunitat quan sortiu al mar i us trobeu amb aquests animals dels quals parlarem. I, finalment, altres formes que tenim perquè, si us animeu, que pugueu col·laborar amb nosaltres. Llavors, a títol introductori, comentar que nosaltres no som més que una entitat sense ànim de lucre, autofinanciada i autogestionada. I això és important perquè nosaltres no som, diguem-ne, cap empresa que es dediqui a l'observació de balenes. Som una entitat formada per socis, per voluntaris, per
col·laboradors que al final compartim una única finalitat que és això de desenvolupar projectes i campanyes de recerca, conscienciació, educació i conservació de la biodiversitat marina del Mediterrani i concretament amb cetacis marins, tot i que anem ampliant una mica els nostres camps de treball. També, a hores d'ara, també estem involucrats i treballant també amb ocells marins. Què fem llavors? Doncs fem recerca, és a dir, dissenyem i implementem projectes a curt, mitjà i llarg termini. La informació que obtenim en els nostres projectes també fem comunicació, fem difusió en xarxes socials, mitjans de comunicació i finalment amb la informació que generem en recerca i els materials audiovisuals que dissenyem i elaborem a través de l'equip de comunicació, també duem a terme cursos de formació, tallers en escoles, xerrades de divulgació com aquestes i, en definitiva, tots els nostres equips de treball treballem de manera conjunta, coordinada, per tal, diguem-ne, de dur a terme la nostra finalitat principal. I tot allò, diguem-ne, tenim com un pilar fonamental o una màxima d'admiració i sempre la tenim present, i així sempre la posem a les nostres xerrades, i és una cita de Jacques Cousteau que comentava que la gent protegeix allò que estima, però només estimem allò que coneixem. Per tant, és fonamental, des d'aquest punt de vista, on acaba la frase, que és el coneixem, aportar informació i donar a conèixer quina és la biodiversitat marina que tenim en el nostre Mediterrani, que comentava anteriorment l'Enric. Molts cops ens anem de viatge ben lluny pensant que aquí tenim poca cosa per veure i Déu-n'hi-do, com ara després veurem pel que fa a dofins i balenes, a les diferents espècies de cetacis. I clar, si no ho coneixem, difícilment ho estimarem i encara menys protegirem i conservarem. I llavors aquest seria com l'últim objectiu principal de la nostra entitat, que és la conservació de la biodiversitat marina, però també especialment dels dofins i balenes que tenim i formen part del nostre patrimoni natural. Entre els objectius principals que duem a terme seria donar a conèixer a aquelles persones que encara no coneixen o que els sorprèn el fet que tinguem una diversitat de cetacis a les nostres costes, oferir una alternativa als zoològics i delfinaris, que afortunadament ja aquí a Catalunya no tenim llocs en els quals tinguem tancats i recluïts aquests animals, conscienciar la població sobre temes de conservació i, d'altra banda, i tenint en compte que duem a terme projectes de recerca, facilitar les nostres dades i difondre els nostres resultats obtinguts d'una manera pública, no únicament al públic en general, sinó també en col·laboració amb altres entitats que comparteixen els nostres objectius, els nostres valors i que també duen a terme projectes de recerca amb cetacis en altres punts del Mediterrani. Com ho fem? Ho fem en diferents projectes. El projecte principal que duem a terme ja des del 2014, que és el projecte de fotoidentificació de cetacis, que us comentaré una miqueta en què consisteix i com el duem a terme. El projecte Amics del Mar, que és el projecte de Ciència Ciutadana en el que podeu també col·laborar. Més recentment, des de fa un parell d'anys, el projecte Plomes al Mar, en el qual les nostres sortides de navegació aprofitem també per a recollir dades d'ocells marins, que si es quedeu una miqueta, tenim algunes de les espècies també molt interessants i que són vulnerables o fins i tot en perill d'extinció, com és, per exemple, la baldriga balear. Duem a terme cursos de formació, xerrades divulgatives com aquestes i també activitats i tallers per les escoles. Llavors, en segon lloc, quines són les espècies de cetacis que trobem al Mediterrani? Doncs tenim totes aquestes. Déu-n'hi-do, aquestes serien les residents. Després tenim altres que de manera testimonial o esporàdicament ens entren al Mediterrani, però tindríem 8 odontocets, que serien els cetacis que tenen dents, els quals tenim els dofins més petitons
no? Com el dofí llistat, el dofí comú, el dofí mular, que ara en parlarem. També el cap d'olla gris, el cap d'olla negre, el sífid de Cuvier, el catxalot, que seria l'enroset més gran del món, el depredador més gran del món. I també tenim, i també això sorprèn, tot i que últimament doncs, a les mitjans de comunicació en els últims anys doncs, cada cop fem més difusió, tant des de la nostra entitat com des d'altres, que a la costa catalana doncs, també tenim balenes, i concretament tenim la segona balena més gran del món, que és el rorqual comú, després en parlarem. I també tenim aquí posada l'orca, tot i que hem de tenir en compte que l'orca és, diguem-ne, podem parlar d'una població semiresident que trobem a l'estret de Gibraltar, està molt localitzada i molt rarament, seria molt rar que a la costa catalana en poguessin trobar, tot i que no és descartable. De fet, hi ha alguns llocs a la vora d'aquí, com en Itàlia, França, el mar de Ligúria, que esporàdicament, d'anys en any, sí que se'n veu. Llavors comencem. El dofí, diguem-ne, més abundant que trobem al Mediterrani, es calcula, fins i tot hi ha algunes estimacions que podrien arribar fins i tot a 400.000 individus en tot el Mediterrani, seria el dofí reiat o també anomenat el dofí llistat. És un dofí petitó, d'uns 2 metres de mitjana aproximadament, és a dir, seria tan gran com nosaltres, o una miqueta més. Es caracteritza sobretot per aquestes bandes fosques, clares. Té dos bandes fosques, una que va des de l'ull fins a la zona anal, una altra línia fosca que va des de l'ull fins a l'aleta, tenen unes aletes relativament curtes en comparació amb altres cetacis, un musell prim i una miqueta prominent, tenen aquestes bandes també clares que pugen cap a dalt i l'aleta també alta i falcada. On viu aquest dofí? Doncs aquest dofí, sobretot, i concretament aquí al Mediterrani i aquí a Catalunya, sobretot el trobarem a mar endins, en zones pelàgiques, és a dir, en zones en les quals va més enllà de la plataforma continental i cau en la profunditat. Normalment es trobem entre profunditats entre 300 metres de profunditat i, com dic, és el més abundant. S'alimenta sobretot de petits peixos, d'anxoves, de sardines o petits també cefalòpods, calamars o petits crustacis. I sobretot les seves amenaces, com us podeu imaginar, és la sobreexplotació pesquera que pateixen, perquè els agrada menjar els mateixos peixos que ens agrada a nosaltres, la contaminació i també un altre problema que pot ser també molt greu és la pesca accidental. És la captura no intencionada d'aquests animals que queden capturats en les xarxes de pesca o xarxes, fins i tot aquestes xarxes fantasma que es perden en el mar. Aquí teniu un vídeo que vam enregistrar amb una GoPro des de la proa del vaixell. Fixeu-vos el tipus de natació que té, són molt ràpids, solen apropar-se al vaixell, fan acrobàcies, salts. Aquí es veuen també molt bé els patrons distintius. I com us dic, seria el cetaci o el dofí més petit que podem trobar aquí al Mediterrani. Un altre dofí, que és el dofí comú, que paradògicament és el menys comú al Mediterrani i concretament aquí a Catalunya és dels més difícils o menys abundants que podríem trobar. No vol dir que no en trobéssim, però és rar. És el dofí comú. Aquest, sobretot, aquí al Mediterrani el veurem més cap al sud-est ibèric, el mar de l'Oran, i aquí, com dic, normalment són bastant testimonials els albiraments, les observacions d'aquesta espècie. Però, com us dic, es pot veure. De fet, farà unes 3 setmanes vam poder veure un individu en una de les nostres sortides. És tan gran, més o menys tan gran com un dofí llistat.
sols que aquí el musell està molt més separat, no té aquestes llistes, aquestes línies que veiem en el cas del dofí llistat, i en el cas del dofí comú és molt característic aquesta coloració que diem en forma de rellotge d'arena. Si us fixeu, aquí és com si tingués aquí l'arena i aquí estigués buit, encara no ha caigut l'arena. Doncs aquestes bandes són, diguem-ne, com molt característiques i molt identificatives de l'animal. I després, en el que és la seva aleta dorsal, la que tenen a l'esquena, doncs solen tindre també aquestes taques així bastant variables, que també són bastant característiques d'aquesta espècie. S'alimenta del mateix que el dofí llistat, de fet es pensa que comparteixen el mateix nínxol ecològic, és a dir, les mateixes necessitats, requeriments de l'ecosistema, és a dir, els recursos alimentaris, el tipus d'hàbitat, doncs és el mateix, i sembla ser, diguem-ne, com que hi ha una mena de competició entre aquestes dues espècies, però hem de tindre en compte que molts cops, quan estem amb els albinaments de dofí llistats, sempre hem d'intentar posar l'ull i fixar-nos bé perquè ens podem trobar que hi ha cops que interaccionen les dues espècies i podem tindre individus barrejats de dofí comú entre els dofins llistats. I les amenaces les mateixes que pel dofí llistat. La contaminació, la sobreexplotació i la captura accidental. Aquí tenim un altre vídeo, perquè us fixeu, el patró de natació és molt similar al del dofí llistat i aquí vegeu que la coloració distintiva que té l'animal, doncs, en tercer lloc, un dofí el doble de gran que el dofí llistat o el dofí comú seria el dofí mular. El dofí mular és el dofí que malauradament trobem als dofinaris i és un dofí que així d'entrada és molt més robust que un dofí llistat o un dofí comú. Té aquesta coloració grisàcia, tot i que a la part ventral hi ha cops que poden agafar unes coloracions una miqueta més rogenques. També se l'anomena el dofí, el delfín de nariz de botella, per el seu musell, amb el cap molt robust, aletes pectorals llargues i punxegudes, i després poden presentar també una marca gris així a sota de l'aleta també bastant distintiva. Comentar que després tenen aquesta aleta dorsal alta, centrada en l'animal i a més així falcada, i si us fixeu aquí, després en parlarem, solen tindre marques de ferides que es fan entre ells o de patologies que pugui tindre l'animal i que són molt distintives i que ens permet diferenciar individualment aquests animals. I de què s'alimenten? Doncs s'alimenten de peixos demersals, és a dir, aquests peixos que estan a la vora de la costa i també de cefalòpodes. Llavors, l'hàbitat en el que trobem el dofí mular, a diferència del dofí llistat i el dofí comú, el dofí mular és el dofí més costaner que trobarem al Mediterrani i concretament aquí a la costa catalana. Què vol dir el més costaner? Doncs que sobretot, principalment el trobarem en la plataforma continental i a unes profunditats des del mateix port, que podríem veure al mateix port, a unes profunditats de 200, 300 metres, podríem trobar més profunditats, però de normal, estadísticament, trobarem molt a la vora de la costa. Per tant, quan sortiu a fer submarinisme, normalment les profunditats en les que es treballa amb submarinisme, doncs, sobretot, la probabilitat de trobar aquesta espècie és la més alta. Doncs al Mediterrani deuen haver, o les últimes estimacions estan en torn als 40.000, 50.000 individus,
I tot i ser una espècie que és molt coneguda, sobretot cinematogràficament, i sobretot pel fet que ha sigut un animal que s'ha utilitzat doncs, de manera constant en espectacles dels delfinaris, tot i ser molt conegut, tenim molt poca informació sobre les seves poblacions aquí al Mediterrani i, de fet, doncs, mica en mica, entitats com la nostra, juntament en col·laboració amb la feina que fan d'altres en el Mediterrani, doncs anem aportant una miqueta de llum sobre com es comporten les seves poblacions i els seus grups i com es distribueixen i fins on arriben les seves poblacions. Aquí teniu un altre vídeo. Normalment la seva natació sol ser molt més lenta en comparació, per exemple, amb el dofí llistat o amb el dofí comú. No vol dir que no puguin agafar més velocitats, però un dels trets distintius que ens crida més l'atenció, sobretot crida molt l'atenció a la gent que per primer cop el veu, és que no tenen els comportaments que un veu a un delfinari, sinó que, i de fet, és una de les espècies que tendeix a ser una mica esquiva, s'apropen i s'allunyen de seguida, no interaccionen tant com un s'esperaria o té en el seu imaginari mental des de petitó, quan el porten a un delfinari, que són molt juganers. Tot i que poden trobar una gran diversitat de comportaments i depèn moltíssim també de la regió geogràfica. Llavors, hem vist ja el dofí llistat, el dofí comú i el dofí mular. Un altre dofí, un tant estrany, probablement bastant desconegut per molts de vosaltres, és el capdoia gris. El capdoia gris pren el seu nom precisament per un dels trets així tan característics com és el seu cap bulbós. Aquest cap, el musell molt poc visible, té moltíssimes marques, és com si fos un dofí que l'hagués guixat un nen petit. Aquestes marques se les fan entre ells o també com a conseqüència de la interacció amb les seves preses, que ara comentarem de què s'alimenta. Tenen una aleta molt més alta i prominent que un dofí mular. De fet, de grandària és com un dofí mular, és a dir, d'uns 4 metres aproximadament. Tenen una coloració grisàcia, fins i tot blanquinosa, de tantes ferides blanquinoses que presenten, i el mateix que ocorre amb el dofí mular. Si us fixeu aquí en l'aleta dorsal, totes aquestes marques són també úniques i característiques a títol individual d'aquests animals. És a dir, són marques que romanen, que les tenim durant pràcticament tota la vida de l'animal i, per tant, seria com una mena de fotografia o de tret que podem fer servir per classificar i identificar individualment l'animal. Les seves aletes, també pectorals, són llargues i punxegudes. I de què s'alimenta? Doncs s'alimenta principalment de cefalòpodes, de calamars i de calamars de grans profunditats o de profunditats intermitges. I, sobretot, on el trobarem? El trobarem a la vora de la costa? Doncs no, el trobarem a llocs amb grans profunditats. Zones pelàgiques i, concretament, aquí al Mediterrani, i amb la informació que tenim a hores d'ara disponible aquí a la costa central catalana, sembla ser que, sobretot, el que seleccionen són les àrees, les zones de canyons submarins, llocs en els que de sobte ens cau moltíssim la profunditat i allà, per diferents raons biogeoquímiques i de dinàmica de les corrents marines i dels nutrients i dels cicles ecològics que ocorren en aquell lloc, són unes zones molt interessants i molt importants per a aquests animals. Quines són les seves amenaces? Sobretot la contaminació bioacústica, la contaminació química i també altres amenaces com, per exemple, la captura accidental. Com us dic, un animal molt interessant des del punt de vista ecològic i també cal dir que la Unió Internacional per la Conservació de la Natura
no ha classificat o no ha determinat encara quin és el seu estat de conservació. És a dir, no sabem si aquí al Mediterrani és una espècie vulnerable, si les seves poblacions estan sanes des del punt de vista ecològic o si estan en perill d'extinció, perquè no disposem de dades suficients per poder arribar a cap conclusió. El que sí que és veritat és que tant a les nostres sortides com quan parles amb altres companys d'altres entitats del Mediterrani, el que et diuen és que costa molt de veure'l. I llavors, doncs, tot fa suposar que les seves poblacions són molt reduïdes i estan molt localitzades i sembla ser, o almenys aquestes són les dades que van presentar aquest any al Congrés de la Societat Espanyola de Cetacis, doncs sembla ser, i concretament la població de Catalunya, tindria una distribució força concreta que es mouria entre Catalunya i el sud de França, ja que no hem trobat coincidències amb el nostre catàleg de fotoidentificació, que després en parlarem, amb les d'altres entitats com a Itàlia o el sud-est ibèric o Balears. Aquí tenim un vídeo realitzat amb el dron. Fixem-nos en el patró de natació. No és, diguem-ne, tan enèrgic com un dofí llistat o un dofí comú. Semblaria una miqueta més a un dofí mular. Això no vol dir que puguin fer embranzides i agafar velocitats, però doncs, normalment això el vegem en grupets de 10, 20, fins i tot 40 individus. I, com us dic, en sabem molt poc a hores d'ara aquí al Mediterrani. Sembla ser que la seva població al Mediterrani, sobretot, és més a nivell occidental, i el Mar de Ligúria és un dels llocs en els quals s'ha estudiat des de fa molts anys i on suposadament tenen una de les poblacions més abundants. Fixeu-vos aquí, no?, com el seu patró de natació, no?, és com molt més relaxant. Les aletes dorsals doncs, són molt característiques. I continuem i sí, efectivament, aquí al Mediterrani probablement aquesta també sigui una de les espècies també més amenaçades dins dels cetacis aquí al Mediterrani, que és el catxalot. El catxalot, com us deien, és el depredador més gran del món. Es caracteritza, diguem-ne, perquè està aquest cap desproporcionalment, pràcticament ocupa un terç de la seva longitud total. Té un espiracle al seu costat esquerre i això fa que quan sortim a navegar, una de les maneres més ràpides d'identificar i d'albirar un catxalot és veure el seu buf. Quan surten a respirar, veus el buf i, per diferenciar d'altres espècies, el seu buf surt inclinat cap al costat esquerre. Per què? Doncs perquè anatòmicament presenten aquest espiracle per al qual respiren, doncs surt per aquí el buf i et permet, diguem-ne, a certa distància reconèixer que estàs davant d'un catxalot. S'alimenta, al igual que també el capdoia gris, de calamars, però en aquest cas de calamars dels grans, els calamars gegants, en llocs molt profunds, zones de canons submarins o llocs més pelàgics. I entre les seves amenaces destaca, per exemple, el tràfic marítim. Doncs s'han donat molts casos d'intercepcions amb el tràfic marí, la contaminació i també la contaminació acústica s'afecta també molt des del punt de vista de la seva conservació. I comentar jo que els adults poden arribar fins a 16 metres de longitud i, de fet, també es pot arribar a apreciar un dimorfisme sexual en el qual els mascles tendeixen a ser molt més grans que les femelles. I arribem també a un dels cetacis estrella a la nostra costa, que és el rorqual comú. El rorqual comú és una balena, és un misticet, és a dir, no té dents, té barbes, filtra l'aigua
i agafen sobretot petits crustacis anomenats el krill i comentar que a diferència, diguem-ne, anatòmicament, evidentment, és molt més gran que la resta dels cetacis, arriba fins i tot als 22 metres de longitud. Comentar que la seva aleta dorsal, a diferència dels altres odontocests que estàvem parlant anteriorment, doncs està molt més endarrerida, situada més cap enrere. Hi ha tota una sèrie de marques en forma de V invertida que també són molt característiques a títol individual que permeten diferenciar individualment els animals i també és molt característic que aquesta banda esquerra és diferent de la banda dreta a nivell cefàlic. La banda dreta és una coloració més blanquinosa respecte al costat esquerre. Té una coloració asimètrica, sobretot al cap. La seva dieta, com us deia, són petits crustacis. El seu hàbitat normalment és pelàgic, el trobarem a la vora de la plataforma continental o en llocs amb aigües molt més profundes, tot i que aquí a la costa catalana i concretament aquí al Garraf l'hem vist molt a la vora de la costa. De fet, l'anterior fotografia, la primera fotografia i portada d'aquesta xerrada és un rorqual comú molt a la vora del port olímpic de Barcelona i entre les seves amenaces trobem la contaminació, tràfic marítim i la contaminació acústica. Aquí us deixem un vídeo perquè vegeu el patró de natació. Ui, aquest és el del catxalat, perdoneu. Doncs mira, aquest el catxalat també amb el dron. Aviam si aquí arribem a veure el buf. Fan una sèrie de respiracions superficials i arriba un moment en què agafen profunditat i aquí vegeu el buf que us comentava abans, que segueix cap al costat esquerre. Sap que tinc aquí el vídeo del... Doncs no tinc aquí. I finalment, entre els últims cetacis que ens queden, tindríem aquí el sífid de Cuvier. El sífid de Cuvier és també un dels cetacis més desconeguts aquí al Mediterrani. De fet, quasi podríem dir que és un cetaci fantasma, perquè és que realment hi ha molt poques observacions de sífid de Cuvier. És un animal que, al igual que també el capdoia gris, s'alimenta a grans profunditats fent immersions llargues per alimentar-se de calamars. I com a curiositat, diguem-ne, és un animal molt interessant perquè té el rècord d'immersió, pot arribar a 3 hores 42 minuts, segons una última publicació de fa un parell d'anys, 3 hores 42 minuts, i també el rècord de profunditat arribant a més de 2.000 metres de profunditat. Per tant, realment és un dels animals que com dic, té el rècord de profunditat en immersió i en temps d'immersió i, com us dic, amb la intenció sobretot d'arribar a la seva dieta. Es calcula que en el Mediterrani hi haurien uns 8.000 individus, però podria estar sobreestimada aquesta dada. En qualsevol cas, hi ha molt pocs i en sabem molt poc d'ells. De fet, en el nostre projecte des de 2014 en tindrem potser 4 o 5 albiraments de sífid i, a més, són animals molt esquius. És a dir, el veus i triga res, 1 minut, 2 minuts i et desapareix. I com que fan aquestes immersions llargues, doncs ves tu a saber on tornen a sortir. Sí que és veritat que hi ha cops que si s'estan alimentant per allà, doncs tornen a sortir o no fan immersions tan llargues i les fan molt més curtes perquè fan unes immersions com de preparació abans d'anar a buscar el menjar. Però, com dic, és força molts cops molt complicat d'observar. De gran com és una miqueta molt més petit que un rorqual, però així a la distància, com que tenen aquesta aleta dorsal tirada cap enrere, doncs pot donar lloc a confusió que es tracta d'un rorqual i realment és un sífid de Cuvier. I finalment, comentar que es quedaria el capdoia negre, d'aleta llarga. El capdoia negre aquí a Catalunya costa molt de veure. Sí que és veritat que en alguns llocs del Maresme sí que s'ha arribat a veure una petita població any rere any, però nosaltres a la costa del Garraf, el lloc on treballem nosaltres, doncs mai l'hem vist.
sí que és veritat que a través del projecte Amics del Mar ens va arribar un albirament d'aquest animal. És molt similar al capdellà gris, pràcticament tenen els mateixos requeriments psicològics, tot i que la seva dieta és una miqueta més àmplia. I sobretot això, el trobarem en llocs de profunditats o zones properes a canons. Un dels llocs fàcils de veure'ls i de disfrutar d'aquests animals doncs és, per exemple, la Tarifa o també, per exemple, Mazarrón, en Múrcia, també ara primavera, estiu, també se'n solen veure molts i és fàcil de poder albirar. Doncs un cop vist les espècies de cetacis, què fem? Des de la nostra entitat, un dels projectes estrella i que més feina ens porta i més recursos de temps i de persones, voluntaris, estem ficats, és el projecte de fotoidentificació. Aquest projecte va néixer el 2014 i dura fins a l'actualitat, és a dir, és un projecte que aporta informació a curt, mitjà i llarg termini sobre les poblacions de cetacis al litoral català. I per què? Doncs bàsicament perquè hi havia i hi ha actualment una manca d'estudis recents sobre cetacis al litoral català central. Hi ha molt poques publicacions, hi ha molt poca informació disponible i, novament, i ho comentàvem anteriorment a l'inici de la xerrada, doncs com volem estimar i com volem poder conservar i gestionar les poblacions d'aquests animals si no sabem ni on són, ni quants són, ni quants en tenim. I llavors d'aquí naix el nostre projecte amb la finalitat d'estudiar les diferents comunitats de balenes llofins que freqüenten la costa del Garraf, la costa central catalana principalment. Com ho fem? Doncs amb tècniques de fotoidentificació que explicarem breument, realitzant catàlegs dels individus que observem i aquest projecte estaria amb el permís del Ministeri per a la transició ecològica i el reto demogràfic. Quins són els objectius? Com us deia, estudiar les diferents comunitats de cetacis, crear catàlegs de fotoidentificació que ens permetin identificar de manera individual aquells animals que fan servir els diferents hàbitats que trobem a la costa central catalana. Amb allò, aportar aquesta informació per dur a terme plans de gestió i contribuir a la conservació de les espècies estudiades. Millorar el coneixement del medi marí i del públic en general, ja que hi ha una gran part de la població que encara no sap que realment al medi marí tenim aquestes espècies i, a més, poden arribar a ser força abundants. I, sobretot, i és un dels valors també principals de la nostra entitat, treballar en xarxa amb altres entitats, tant des del punt de vista de la recerca, compartint els nostres catàlegs, compartint aquella informació que recollim durant els albiraments en les nostres sortides, com també treballar en xarxa com el que estem fent ara mateix, col·laborar amb Unisub i donar a conèixer els nostres resultats, què és el que fem i, en definitiva, crear sinergies amb altres entitats. La nostra àrea d'estudi, com us deia, és la costa del Garraf, aquí en Petitó, allà dalt està Barcelona, i la nostra àrea d'estudi estaria compresa des de Segur de Calafell fins a Castelldefels i fins a unes 25 milles aproximadament. És un lloc molt interessant perquè aquí veureu a la part dreta en 3D la nostra àrea d'estudi i vegeu com la profunditat cau, hi ha com una sèrie de valls. Aquestes valls són els canyons submarins, que, com dic, són llocs molt productius i molt interessants des del punt de vista de selecció d'hàbitat d'algunes de les espècies que anteriorment havia comentat. En definitiva, és un lloc que és molt heterogeni des del punt de vista espacial, en el qual tenim diferents hàbitats representats i diferents hàbitats, allò normalment es tradueix amb una diversitat d'espècies que facin servir diferents llocs de la teva àrea d'estudi. Com prenem les dades? Doncs nosaltres el que fem és sortim amb el nostre velè, realitzem uns transectes lineals en la nostra àrea d'estudi, agafem dades ambientals cada hora i durant els albiraments, durant l'observació dels grups, recollim posició geogràfica, quantifiquem el nombre d'animals, agafem dades de comportament, agafem fotografies, per això el material utilitzat, fitxes de notació per recollir totes les dades, GPS, càmeres de fotografia i vídeo, prismàtics, sobretot, per poder trobar
els grups d'aquests animals i també quan podem disposar del dron, doncs també sortim per agafar dades molt més àmplies i de comportament dels animals. Però què és la fotoidentificació? Doncs entenem per fotoidentificació una tècnica no invasiva, no toquem a l'animal, i aquesta tècnica ens permet identificar individualment els animals a través de les fotografies de les seves marques naturals. És a dir, aquests animals, depenent de l'espècie, doncs tenen certes marques que ens permeten, des del punt de vista de l'anàlisi de les fotografies, analitzar i identificar individualment. De manera que un individu fotografiat al 2014, si processem les imatges correctament, sobretot, per exemple, de les aletes dorsals, que, com us havia comentat, doncs, tenen certes marques molt distintives, podem guardar aquestes imatges i 2021, doncs, sortint alguna de les nostres sortides, fotografiar els animals i després, amb l'anàlisi de fotografia, arribar a la conclusió de és el mateix animal que vam veure el 2014 dins de la nostra àrea d'estudi. O, per exemple, que el puguem comparar amb altres entitats del Mediterrani. És a dir, i de fet ens passa, individus que hem albirat aquí, doncs se n'han albirat a França o a Itàlia o al sud-est ibèric, a Múrcia i Almeria. Com us dic, depenent de l'espècie, doncs podem fer servir unes marques diferents, però, sobretot, per la seva facilitat relativa, doncs a la nostra entitat tenim, sobretot, els catàlegs de dofí mular, el de rorqual comú i el de cap d'olla gris. Llavors, per què ens serveix això? Doncs ens permet fer estudis sobre el cicle de vida, és a dir, podem fer el seguiment dels animals que ens trobem a la nostra àrea d'estudi, estudis d'estructura social, sobretot de les dades de comportament i l'anàlisi fotogràfic ens permet saber individus que tornem a albirar, a observar temps després, si anaven individus si anem junts o es trobem separats o es trobem aïllats o amb un nou grup, estudis també d'abundància, estudis geogràfics de distribució, de per on es mouen, on es troben, si fan migracions, i, en definitiva, estudis poblacionals. A títol indicatiu, o com a exemple, us posem, per exemple, aquest, de la dofina. És un dofí mular que nosaltres, el primer cop que el vam observar i vam fotografiar va ser el gener del 2012. Si us fixeu, la seva aleta dorsal està com seccionada, molt probablement per causes antròpiques, alguna interacció amb algun vaixell. També el vam observar el 2016 i llavors quan nosaltres comparem el nostre catàleg de l'entitat amb GECEM Miraceti, que estan a França, i també amb el catàleg d'ANSE, que és l'Associació de Naturalistes del Sud-est, que es troba a Múrcia, Almeria i també al sud d'Alacant, doncs ens trobem que ANSE ja el va veure el 2005. Juliol de 2016, pocs mesos després d'haver-lo vist nosaltres el 2016, també el vam veure a França. I, per tant, ja amb allò ja estem aportant una miqueta de llum a l'estudi de la distribució del dofí mular aquí al Mediterrani, que, com us dic, hi ha molt poca informació publicada i encara menys a les nostres costes. Amb allò, com a mínim, aquest individu és molt més longeu que el del 2005, és a dir, ja seria un individu adult i Déu-n'hi-do, la d'anys i els llocs en els que ens trobem. Allò, diguem-ne, seria una de les tantes aplicacions que té la fotoidentificació. Llavors, amb totes aquestes dades que recollim en aquestes sortides de navegació, pràcticament setmanals que duem a terme, després us comentarem si us animeu a vindre amb nosaltres, que de fet, durant l'últim any, fins i tot, no únicament sortim els caps de setmana, sinó també entre setmana. En aquestes sortides, totes aquestes dades, després fem un anàlisi estadístic en diferents programes, fem anàlisis geogràfics d'esforç i distribució i aprofito també la vinentesa per recordar-vos que tenim ara disponibles un curs de formació a finals de març sobre anàlisi geogràfic i com analitzar la distribució utilitzant sistemes d'informació geogràfica i com aplicar-lo a l'estudi de diferents espècies, però concretament, com a exemple, els cetacis. I també, molt important, l'anàlisi fotogràfic, com us deia, d'aquestes aletes i generar el catàleg per poder treballar amb ell.
Aquí us recollim tots els albiraments, totes les observacions que hem tingut des del 2013, des de l'inici pràcticament del projecte, fins al 2021. En breu publicarem també les del 2022. I llavors en diferents colors, cada color és una espècie diferent. En color verd, si us fixeu, les més a la vora de la costa serien els dofins molars. En color vermell, més petit, són els rombos, trobaríem els dofins llistats. Com vegeu, hi ha moltes més observacions de dofins llistats que, per exemple, de dofí molar, que és, com us deia, és un dofí molt més abundant que no pas, per exemple, el dofí molar, tot i que el dofí molar sigui més costaner. En estreles, i sobretot resseguint la plataforma continental, aquí a la dreta teniu la nostra àrea d'estudi, doncs aquí trobaríem el rorqual, que sobretot ara a la primavera, finals de l'hivern i començaments de la primavera, tenim un pas, us sembla bé, un pas migratori d'individus en direcció cap al nord, molt probablement vagin cap al mar de Ligúria, i que justament doncs, el primer rorqual que ha sigut observat aquest any aquí a Catalunya el vam realitzar des de la nostra entitat i que es va sortir en els principals mitjans de comunicació, com per exemple TV3, la setmana passada justament. Altres espècies, doncs aquests triangles de color blau serien els capsodia grisos i doncs també tenim, per exemple, els tifis de cúbia, que són molt més rars, a llocs més llunyans. I des del 2019 que encara no ens hem tornat a trobar amb els catxalots. Llavors, totes aquestes dades, com dic, les compartim i no únicament a nivell general, al públic en general, sinó també realitzem comunicacions a congressos. Aquestes són de les tres així destacables, tot i que just aquest any també hem presentat una presentació oral de capdoia gris, també un pòster de dofí molar al Congrés de la Societat Espanyola de Cetacis, amb dos estudiants de fi de grau, de biologia, un de la Universitat de Barcelona i un altre de la Universitat de Girona. Per tant, si coneixeu algú que estigui interessat en realitzar el seu treball fi de grau, doncs també que es posi en contacte amb nosaltres i mirarem a veure si tenim alguna posició disponible. Llavors, els estudiem principalment els dofins de balenes amb aquest projecte, però també en tenim un altre de projecte de ciència ciutadana, que és el projecte Amics del Mar i en el que tothom pot participar. Què és la ciència ciutadana? Doncs la ciència ciutadana no és més que generar coneixement amb la participació dels ciutadans. Llavors, des del punt de vista de la ciència convencional, com sabeu, treballem amb una metodologia molt concreta, amb tècniques, amb informació i amb un bagatge i amb una experiència que al final el que fa és que sigui el més exacta i precisa possible. De fet, ja a títol com a exemple, imagineu que un grup de recerca que estudia un grup d'individus de dofins en un determinat lloc, doncs fa el seguiment. En blau seria com la quantitat d'individus que va canviant al llarg del temps, real, el que seria la realitat, però clar, la ciència sempre intenta apropar-se a la realitat, mai és la realitat en si. Llavors, aquesta exactitud a l'hora d'arribar a les dades, a l'hora de mesurar la quantitat d'individus, tendeix a ser, o normalment tendeix a ser força exacta. Per què? Doncs, home, perquè l'entrenament d'un grup de persones dedicat a l'estudi de cetacis serà molt més gran que la d'un ciutadà que no té formació en aquest sentit. Ara bé, això no vol dir que qualsevol persona, o aficionat, o que surt al mar i es troba amb un dofí, tothom ja pràcticament tenim mòbil, tenim GPS, tenim Google, fas una foto, igual, mira, no sé quina espècie és, però conec algú o puc enviar-la per correu a Cetàcia i em diuen quina és, quina espècie és. I amb aquesta informació ja estic aportant informació, perquè no tothom, malauradament, té la possibilitat de sortir al mar, I encara menys tenir la sort o l'oportunitat de veure en aquell moment aquells animals.
Llavors, doncs, la informació que generes, tot i no tindre la metodologia, les tècniques, els materials, els coneixements, el bagatge, però tendeix a apropar-se una miqueta al que està ocorrent a la realitat. No? I llavors, doncs, la quantitat de dades que pots generar amb la col·laboració ciutadana, doncs molts cops pot arribar a ser abrumadora, i sobretot si hi ha algú aquí, algun ocellaire, no? que conega, per exemple, la plataforma Ornito, que es dedica principalment a recollir dades d'ocells, doncs veureu la quantitat de gent que està volcant informació sobre els ocells que se'n veu. No? Doncs nosaltres, diguem-ne, vam aportar amb aquest projecte, doncs, diguem-ne, una plataforma, un lloc, un formulari web a la nostra pàgina web que recollirà informació dels dofins i balenes més enllà de la costa central catalana, de la costa del Garraf, sinó que arribés doncs, a la Catalunya Nord, a la Catalunya Central també i al sud de Catalunya. Llavors, tota aquella gent que surt en les seves sortides, empreses, entitats, clubs nàutics, clubs de submarinisme o a títol individual, perquè, mira, estic a l'estiu i ens hem llogat amb els amics un vaixell i ens hem trobat amb un grup de dofins, fan fotografies, vídeos, agafen la localització geogràfica i ens l'envien. Vale? I llavors nosaltres el que fem és, com que és informació pública, la publiquem, vale? La compartim. I llavors, si us fixeu, doncs generem els mateixos mapes com els que estàvem observant anteriorment pel cas de l'àrea de les costes del Garraf, però amb les dades que ens arriben doncs, de la resta de la gent. Aquí, per exemple, doncs, aquí tenim la Catalunya Central, tenim aquí, per exemple, doncs, a la nostra àrea d'estudi doncs, també doncs, ens complementa la informació que nosaltres, doncs, de dies que no hem sortit, doncs ens arriba informació de ei, aquí hem vist cap d'olla gris o aquí hem començat a veure o hem vist rorqual. O d'altres jocs, com dic, de Catalunya Nord, Central i el Sud. Llavors, com us deia, les dades del projecte Amics del Mar, que és un projecte de ciència ciutadana, són tan vàlides com les del nostre projecte de fotoidea. I aquí us comparem la mateixa zona d'estudi amb l'esquerra, amb dades que ens arriben de ciutadans que s'animen a col·laborar i compartir aquesta informació, amb les dades que nosaltres recollim de manera sistemàtica i amb una metodologia científica i amb l'experiència del nostre equip. I vegeu doncs, que els dofins molars, doncs, la gent, els ciutadans que ens envien, doncs, estan molt de la vora de la costa. Les rorquals, doncs, justament on acaba ja la plataforma continental i arriba al talús. Els caps d'olla gris, doncs, mira, doncs, aquí es veuen en el canó, però també en zones intermitges. Llavors, és informació també molt rellevant i més, aquesta rellevància és encara més gran si tenim en compte, com us diem, que no hi ha molt poca publicació científica al darrere que caracteritzi, que aporti informació sobre les poblacions de dofins i cetacis a la costa catalana. Llavors, a la nostra pàgina web de Cetàcia doncs, tenim el projecte Amics del Mar, en el qual, com us dic, és un formulari molt senzill que s'implement doncs, amb aquestes dades i amb la informació que trobareu i que també us aportem i us assessorem i intentem classificar o identificar l'espècie, doncs, com us dic, són petites passes o una miqueta de llum que anem aportant del coneixement una de les parts del nostre patrimoni natural molts cops força desconegut com són els dofins i les balenes. I sempre intentem també aprofitar amb les xerrades d'Amics del Mar i també quan se'ns arriba la informació a través del formulari web, de posar-nos en contacte i sempre recordem que la navegació en cetacis està regulada. Hi ha una normativa, un reial decret, que regula com ha de ser l'apropament als animals. Llavors, abans que tot, independentment de si un coneix o s'ha llegit o no s'ha llegit la normativa, doncs sempre amb respecte, discreció i seguretat. Respecte perquè són animals i es mereixen el màxim respecte. A la natura som uns convidats i molts cops no arribem ni a ser convidats. Arribem molts cops a ser quasi transgressors, invasors. Llavors, sempre amb el màxim respecte possible. Discreció, doncs, home, si has fet vídeos, si has fet fotografies, espera't una mica, no cal que ho publiquem de seguida, més ara actualment amb les xarxes socials. Intentar ser una miqueta discrets o sobretot discrets amb la localització concreta que has trobat. I seguretat, sobretot la seguretat
dels animals. Llavors, la distància de navegació, la distància mínima que hem de deixar amb els animals és d'uns 60 metres. Això no vol dir que si l'animal decideix apropar-se cap a tu i posar-se a la proa, doncs que pugues tindre més a la vora, però llavors o redueixes la velocitat o pares els motors, mantens velocitats constants perquè aquests animals no poden predir si tu agafaràs més velocitat o més velocitats o canvis de rumb. Sempre l'aproximació ha de ser el que s'anomena amb un angle de 30 graus, és a dir, mai ens posarem davant dels animals o per darrere o perpendiculars a la seva trajectòria i, sobretot, ni tirar menjar ni banyar-nos amb ells, no únicament perquè pot ser perillós per l'animal, sinó també perillós per nosaltres, perquè són animals que no pots predir quin comportament poden tindre amb nosaltres, a part que està, diguem-ne, en contra de la normativa d'apropament a cetacis i tampoc ens submergim amb aquests animals. Que sí, que trobarem imatges de gent que ho fa aquí al Mediterrani o fora del Mediterrani, però, com us dic, és il·legal i, a més, va en contra d'aquest respecte bàsic cap a aquests animals. I, finalment, altres formes de col·laborar, a banda de compartir aquelles dades i que les publiquem d'aquells albiraments que tingueu, també us podeu fer socis, és a dir, feu-vos persona amiga de Cetàcia, el qual això suposa tindre un 20% de descompte amb els cursos de formació, els tallers i també prioritat a l'hora d'embarcar a les nostres sortides, perquè sobretot, i especialment a la primavera, molta gent ens agrada sortir al mar i llavors la llista d'espera pot ser bastant important. Fer-se Timer, que són, no sé què recordar, 2 euros al mes, i amb allò col·labores amb el projecte. Adoptar un dofí, llavors amb aquesta aportació econòmica et permet batejar amb un nom un dofí i llavors des de la nostra entitat el que fem és ens comprometem a aportar informació sobre aquell individu del nostre catàleg, aportar informació de quan ha sigut albirat, si ha sigut tornat a albirar, si anava amb una cria, si ja ha tingut una nova cria, si s'ha vist a Itàlia, a França o al sud-est ibèric, etc. Fer-se voluntari, fer el treball fi de grau, que com us comentava, recentment han tingut publicat dos treballs en un dels congressos també més importants en l'estudi dels cetacis, enviar-nos fotos i vídeos dels albiraments que realitzeu i així incorporar la base de dades pública del projecte Amics del Mar, fer donacions i també participar en els nostres cursos de formació o xerrades com les que realitzem i, per suposat, també participar en les sortides de navegació que, com us dic, sortim principalment cap de setmanes, però també entre setmana. I entre setmana, normalment, com us podeu imaginar, no tenim tanta gent i de seguida pugeu al vaixell. Animar-vos perquè justament la setmana passada, el dijous passat, entre setmana, van sortir i van tindre la sort de veure dofí mular, però sobretot el primer rorqual de la temporada albirat aquí a la costa catalana. I a més, per suposat, convidar-vos a que us feu un passeig per la nostra pàgina web, que ens feu, que seguiu les xarxes socials, Facebook, Instagram. També tenim els vídeos de diferents xerrades o també els vídeos dels drons en YouTube i, sobretot, si esteu interessats en col·laborar en les diferents formes que us hem comentat, ens envieu un correu a info@associaciocetacea.org. I fins aquí la meva presentació. Si teniu qualsevol dubte, qualsevol pregunta, aquí estem. I si no, tant de bo ens trobem en alguna de les sortides, tant de navegació o fins i tot de submarinisme, que al final la gent que ens agrada el mar acabem trobant-nos per tot arreu i de fet, l'altre dia quan li comentava a la presidenta, l'Alba, que ella també és molt bona submarinista, que fèiem una xerrada amb Unisub, i diu, que bé, mira, aquells els vaig conèixer no fa gaire i Déu-n'hi-do. Doncs res, moltes gràcies per donar-me l'oportunitat de compartir tota aquesta feina que fem des de tot l'equip de Cetàcia, des de l'equip de recerca, de comunicació, de logística
perquè sense tots ells seria impossible que estiguem aquí, avui compartint aquestes fotografies, aquests vídeos i aquesta informació. I res, moltes gràcies per la vostra atenció. Gràcies, Abraham. Molt interessant, la veritat. Hi ha algú que tingui alguna pregunta? Obrim el micro, si voleu. L'Arantxa, veig que aixeca la mà. Sí, tenia un parell de preguntes. M'agradaria saber quina vida mitja tenen en funció una mica de l'espècie, no? I, per altra banda, he vist que on hi havia els canons que centreu una mica el vostre albirament és entre, els canons els he vist situats entre Sitges i Vilanova, però hi ha una plataforma fins que comenci el canó que no sé quina distància hi ha. La distància, ara no la recordo. Uri. És a dir, tu vas navegant i és plataforma, però els canons comencen a, no sé, Clar, per això, quan parlem de distàncies amb el tema de cetacis, quan diem, no, és que els dofins llistats estan mar endins, no? I què vol dir mar endins? Perquè no és el mateix la plataforma continental on acaba a la costa del Garraf que, per exemple, si estiguéssim al Maresme, no? En alguns llocs del Maresme que està molt més a la vora. Llavors, clar, això ho has de tindre en compte, sobretot a l'hora de quines espècies et pots trobar. Clar, jo ara concretament no em sé la dada, però bàsicament et puc dir que nosaltres quan sortim amb el nostre veler, doncs si sortim a les 8 del matí fins les 11, a les 12, fins que no han passat 3-4 hores de navegació, no arribes a zones de canons. De fet, nosaltres tenim aproximadament un 75% de probabilitats de veure dofins